La quarta edició de la ultramarató de muntanya Cavalls de Vent s'ha disputat aquest cap de setmana sota unes condicions molt dures de pluja i fred. Els participants han hagut de superar les dures característiques de la prova, que consta d'un traçat de 84 quilòmetres i amb un desnivell positiu de més de 6.000 metres a través del Parc Natural del Cadí-Moixeró. Aquest any és la quarta edició. Vam començar amb una cursa humil, la primera edició que érem 300 corredors, que en 4 anys l'objectiu que ens vam plantejar, que és que fos un referent nacional i internacional, i ja el tenim aquí, perquè aquest any hem tingut més de 1.000 corredors, van haver-hi 1.700 preinscrits i això és una cosa molt bona. Tenim un total de 22 atletes de molt alt nivell, i ja no només és el Kilian i la Núria Piques, que serien els pals de bandera de la nostra zona, sinó molts altres corredors que poques vegades, i per no dir-te que és la primera vegada, com Anton Kuprika, Joe Grant i 2 o 3 americans més, que no havien estat mai aquí en aquesta carrera, i alguns no havien fet mai cap cursa a Europa. Els comentaris de corredors de nivell molt alt que han estat entrenant tota aquesta setmana per aquí han quedat realment impressionats d'alguns trossos que ens alaita la serralada del Cadí. Ha estat en Kilian Jornet el guanyador de la prova amb un temps de 8 hores, 42 minuts i 20 segons. En els últims quilòmetres, Kilian ha augmentat el ritme i ha acabat guanyant per primer cop la cursa, amb un nou rècord enmig d'una gran expectació a la plaça de Catalunya de Bagà. Doncs m'he trobat molt bé des del principi, sabia que estava en bon moment de forma i he pogut anar tranquil fins a l'última pujada, on he apretat per fer la diferència, però realment amb les condicions meteorològiques que hi havia ha sigut molt dur, amb la pluja i sobretot el fred, les forces es van gastant i això fa que la fatiga sigui molt més gran. En segona posició ha entrat l'americà Anton Kuprika amb un temps de 8 hores, 49 minuts i 57 segons. La catalana Núria Piques s'ha endut la victòria en trajectòria femenina en creuar la línia de meta després de les 10 hores, 34 minuts i 59 segons. Les complicades condicions meteorològiques i les baixes temperatures en què s'ha disputat aquesta prova han provocat l'abandonament de 680 dels 1.000 participants de la cursa.